un dels dubtes que ens plantegem aquests dies que no podem sortir a casa és què passarà amb els nostres nivells de vitamina D. Tranquil·litat, els nivells de vitamina D són bastant estables amb el temps i a més amb una exposició de 15 minutets 3 cops a la setmana tenim més que suficient. Si teniu l'oportunitat, des d'un balcó, des d'una finestra, una terrasseta a casa, ho podeu fer amb tota tranquil·litat. A més, els aliments, una dieta equilibrada i alguns d'ells que ja venen suplementats amb vitamina D són més que suficients perquè això no sigui un problema en aquests moments.